Hola, sóc el youtuber El Booktuber i avui us vinc a parlar sobre una proposta que vull fer a les biblioteques de Barcelona. Fa un temps, el 2018, van fer un projecte a totes les biblioteques, que de fet va començar anys abans a la Biblioteca de Sagrada Família, però després es va portar a totes les biblioteques de Barcelona, i és el Velociraptor, que es va fer una edició que era el Velociraptor 18, no? I els que em seguiu sabeu que vaig participar-hi i em va encantar, per cert, no sé si ho vaig dir en algun moment, però em va encantar perquè consistia en llegir 12 llibres en 12 mesos i cada mes tenia una temàtica diferent. Llavors, clar, doncs et feia sortir de la teva zona de confort llegint llibres totalment diferents del que potser llegiries normalment. I va ser no sé, em va agradar molt, va ser una experiència bastant divertida i la recomanaria a qualsevol lector. Problema, que ja no s'ha tornat a fer. I em sap molt de greu, tant a mi com amb altres grans lectors o lectors empadernits que han parlat sobre això, a tots ens fa molta pena que no facin el Velociraptor una altra vegada. Llavors, i si el tornem a fer? Biblioteques de Barcelona? Doncs exacte, la meva proposta consisteix en salvar el Velociraptor. No cal un viatge a París de premi. Ens conformem amb llegir i emportar-nos històries que no ens enduríem si no tinguéssim aquest Velociraptor. El Velociraptor era divertit perquè descobries coses noves que no llegiries. I si el problema era tenir un premi, doncs no posem premi, no ens cal premi. Si el problema era tenir necessers que s'havien de repartir, doncs no repartim necessers. Si és que és igual, si l'important és poder llegir llibres que no et llegiries, sinó poder descobrir llibres que et recomanin la biblioteca de confiança, la teva biblioteca, la del teu barri, és igual, o la biblioteca de l'altra punta de Barcelona. L'important és llegir llibres. I a nosaltres, els lectors, ens agrada llegir llibres. I si es fa el Velociraptor i no hi ha premi, els lectors seguiran anant a participar. Jo participaria al Velociraptor. Els meus amics dels joves lectors, que aquí teniu l'Instagram a la descripció, també seguirien al Velociraptor. Doncs, tornem a fer el Velociraptor. I ara també els demano a qualsevol lector que estigui veient aquest vídeo, qualsevol persona que li agradi mínimament el Velociraptor, que posi el seu granet de sorra penjant a les xarxes socials qualsevol vídeo, foto, instastory, tweet, qualsevol publicació amb el hashtag #SalvemVelociraptor. I etiqueteu a Biblioteques de Barcelona i a qualsevol biblioteca que conegueu, o qualsevol bibliotecari, qualsevol persona que pugui fer una miqueta de pressió, o els vostres amics, o qualsevol persona, és igual. Alguna persona que sabeu que li agradaria tornar a fer el Velociraptor, doncs l'etiqueteu. Així que ja ho sabeu, si voleu tornar a fer el Velociraptor, #SalvemVelociraptor. Ens veiem en un altre vídeo i espero que durant aquest interval de temps publiqueu moltes coses amb #SalvemVelociraptor. Demano també a tots els booktubers que facin un vídeo per pressionar, tots els instagramers que pengin com a mínim una publicació per pressionar, o instastories etiquetant, sempre etiquetant, que ho vegin amb el hashtag #SalvemVelociraptor. SalvemVelociraptor.